Ja hem arribat a Flam, ja estem instal·lats en el càmping. Avui hem fet un joc i hem apostat a qui encertava quantes escales hi havia baixant. El Nil 357, jo 348 i el Jan 393, el que ha estat més a prop. The winner! Hem estat fora, però fa una miqueta de vent i una miqueta de fred i hem decidit venir. Flam, aquest és el fiord i estem fent tota la volta, després girarem cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, fins a Gudvangen i aquí agafarem un autobús. Hem sortit del mini creuer pel fiord, espectacular, xulíssim, i hem fet una miqueta de foc, aquí tenim la carn i amb aquestes vistes. Estem dins del tren de Flam, un dels principals atractius turístics del sud de Noruega. Anem de Flam fins a Myrdal, aproximadament una horeta de trajecte. Ja hem arribat a Flam, ja estem instal·lats en el càmping. Avui tenim terrasseta, per fi, com hem dit abans, fa solete. Ja és l'hora del cafè perquè ja hem dinat, aquí tenim la taula, ja hem fet el dinar, i tenim aquestes vistes. Un cop ja aposentats i dinats, anirem a visitar Flam.
Ja per la tarda decidim estirar les cames i ens animem a visitar el salt d'aigua Breikefossen. Però el que no sabíem és que teníem que pujar 557 esglaons. Tot un repte, però creieu-me, va ser tot un encert. Hem fet un joc i hem apostat a qui encertava quantes escales hi havia baixant des de la cascada. I el resultat és... 40, 60, 80, 100, 20... Quins nervis. Estem a l'expectativa, tots molt nerviosos. 20, 40, 60, 80, 300, 20, 40, 60, 80, 420, 40, 60, 80, 520, 40, 60, 80, 602. 602 graons! I jo què dic? Ningú ha guanyat. Però jo he sigut el que està més a prop. L'Eduard 390, el Nil 357, jo 348 i el Jan 393, el que ha estat més a prop. The winner! Un nou dia ha començat, estem a punt d'agafar aquest ferri i mireu quina cua que hi ha, són les 9 del dematí. Yeah, I'm told you hate the month of May. Could've never told you that. Maybe I could keep you here someday. But we come apart. Didn't mean to steal that time you had. Could've never planned this whole romance. But now we passed the month of May. You know I was praying for you. You don't fall too much, but I fall apart. Cause you said I'm not around. When you want big rush every time we start. Yeah. Cause you said you love me now. Girl, it's all too much and we fall too much. Yeah, it's all I'm done. Now when the summer comes, when the summer comes around.
close every time we start, yeah. Cause you said you love me now. Hem estat fora, però fa una miqueta de vent i una miqueta de fred i hem decidit venir a l'interior. Aquí estem, tan a gustito. Aquí us ensenyo la ruta que estem fent amb el ferri. Estàvem a Flam, aquest és el Fiord, i estem fent tota la volta, després girarem cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, fins a Gudvangen, i aquí agafarem un autobús que ens portarà per la carretera i tornarem a Flom, que s'escriu Flam, però es pronuncia Flom. Tot anirà bé. Hem sortit del mini creuer pel fiord, espectacular, xulíssim, i ara hem d'agafar un bus que ens portarà una altra vegada de retorn a Flam. L'aventura d'aquí a Noruega! A darrere de tot no, sisplau.
Ja hem arribat al càmping i ara és hora de dinar. I com no, aquí a Noruega, què podem fer? Doncs anem a fer una miqueta de parrillada. Aquí hem fet una miqueta de foc, aquí tenim la carn i amb aquestes vistes. Estem dins del tren de Flam, un dels principals atractius turístics del sud de Noruega. Anem de Flam fins a Myrdal, aproximadament una horeta de trajecte i després tornarem a baixar. A mig camí fem una parada obligatòria per visitar la gran cascada d'aigua Høsfossen, amb una caiguda de 225 metres. De sobte, tot just baixar del tren, apareix una nimfa per deleitar-nos amb música i balls populars de la zona. Tot un espectacle. Hem arribat a Myrdal, és el final de parada, i ara tornem a agafar el mateix tren per anar-nos cap a Flam. I was so nervous to talk. Happened so fast.